Molt bona nit a tots i benvinguts a l'Auditori Municipal d'Alboraia. Agraïm la presència de les autoritats del nostre poble, el nostre alcalde, Miguel Chavarría, i membres de la Corporació Municipal. Així mateix, agraïm també la presència de representants de la Federació de les Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i, com no, a tots vosaltres per acompanyar-nos aquesta nit. El motiu d'aquest concert és la 36a campanya Retrobem la nostra música, promoguda per la Diputació Provincial de València. La finalitat d'aquest concert és difondre les composicions dels mestres valencians. Avui tenim la sort de comptar amb la presència i col·laboració de dos extraordinaris professionals que desenvolupen la seva activitat al Conservatori Superior de València. Ells són Vicent Alberola i Lluís Andrés. I ara ja donem pas a l'inici del concert i rebrem amb un fort aplaudiment al nostre mestre i director, Eduardo Nogueroles Bermúdez.